Ports tancats, hem estat a Alacant, anem ara al port de València i anem sobre l'aigua. Els barcos han fet una cadena que impedeix l'entrada o l'eixida de qualsevol barco i que talla així intens trànsit que habitualment té el primer port del Mediterrani en mercaderies. Sobre un dels barcos tenim a Francesc Morrió en connexió videotelefònica, és a dir, fent reporterisme a través del telèfon mòbil. Paco, bona nit, com estan els ànims a bord? Bona nit, Lluís. Per fi hem aconseguit pujar a una de les embarcacions que bloqueja en aquests moments la bocana del port de València, el més important de la comunitat valenciana. Està arribant en aquests moments el sopar, el pont levadís alçat i comença a arribar els entrepans per als pescadors. Així la nit s'espera molt llarga. Com poden veure, alguns estan passant el temps de la millor manera, altres estan senzillament esperant. És el que els queda. Així es troben totalment envoltats d'embarcacions per tots els costats. Embarcacions que han vingut no només de València, sinó que s'han unit els de Burriana, Calp, Cullera i Sagunt. Són tots pescadors que tenen una llarga i tensa nit per davant, Lluís. Com deien, han dit que des d'ací no van a manejar-se fins que l'administració central no moga fitxa i que van a demanar una i una altra vegada les seues reivindicacions. Els pescadors ens comentaven la dita de que la gent de la mar, si alguna cosa no té, és pressa. La mar els ho ha ensenyat i per això van esperar fins ací, fins que faça falta. Lluís, s'espera avui una nit de temporal en aquestes calmades i tranquil·les aigües a l'esquí del port de València. Gràcies, Paco, per aquesta informació via telèfon mòbil des d'aquest barco enmig de la bocana del port de València. La pregunta ara és què els costarà als ports de la comunitat valenciana este conflicte i de quan és la factura de mantindre parades les instal·lacions portuàries. La pregunta